acaben d'encaixar sobretot el folre d'aquest castell. De moment ja els segons col·locats del 3 de 9 en folre dels xicots de Vilafranca, com dèiem, amb aquesta configuració ara agafada a l'inrevés, és a dir, amb la rengla d'esquena a l'Ajuntament de Vilafranca, pujaran ja els homes del darrere, pujaran les crosses d'aquest castell que aniran a buscar la glòria del castell de nou. Tot just a tocar d'un quart de 5 de la tarda. Déu-n'hi-do. Entren les 6 crosses del rovell de l'ou del folre, la resta de la part central del folre, com ja hem dit, les 6 mans principals, els 3 primeres i els 3 vells, que ajudaran a col·locar els terços que ja es van incorporant dalt del castell. Els terços que s'incorporaran, exactament tal com havíem comentat nosaltres, la configuració d'aquest 3 de 9, i veurem com veuen les mides. Com dèiem, seria important que el poguessin tirar amunt a la primera, ara més que mai, evidentment. Els terços que s'incorporaran, un d'ells té problemes per arribar dalt, per incorporar-se, ara ho aconsegueix. Un xicot que els avalen haver descarregat amb comoditat 18 tresos de 8 aquesta temporada. Vinga, terços col·locats, estan dient que no està malament, per tant, pujarà la resta del folre, i amb la pujada del pis de quarts, comandats per la seva cap de colla, l'Aina Mayol, hauran de validar aquest intent de 3 de 9 folre. Esperem que ara sí el folre pugui estar més tranquil, sobretot que no pateixi a nivell de segons i el pugui encarregar. Està bé de mides, però ha de col·locar-se el pis de quarts, a veure com el veuen. Vinga, quarts que s'incorporaran. Nosaltres anem observant com ha anat aquesta entrada del folre pels terços. No ha estat molt dificultosa. Ara s'incorporen els quarts. I necessita aquest castell tot el pes, perquè el folre pugui assentar-se una mica més. Necessita pes, necessita pes. Vinga, quarts col·locats. No fan grans correccions. Està millor que abans. I ara el tiren amunt a la primera. Per tant, intent vàlid de 3 de 9 folre dels xicots de Vilafranca. Feina de folre, feina segons, que el tronc estigui còmode i que puguin tirar amunt aquest castell amb calma. De moment, 15 col·locats. De moment va bé. Vinga, 15 amb comoditat. Pugen 6ens. Jo crec que s'ha anat tancant una mica a nivell de quarts. Seria bo que ara l'amplegessin una mica. De moment, entraran 6ens. 6ens que s'incorporen. De moment, patint una mica el folre a nivell del pis de terços. Vinga, 6ens col·locats, comencen a pujar dosos. Els quins molt tancats, massa tancats aquests quins. Jo crec que els 6ens no tindran gaire defensa, els quins no estan còmodes. Està tancat a quins, està molt tancat a quins. Vinga, entraran dosos. Ara estan dient que pugi l'enxaneta, la cassoleta arriba a dalt. Ara els quins s'han obert una mica, va, queda bé. Vinga, dosos col·locats, el tenen bé. Això se pot aguantar. Vinga, que carreguen segur, carreguen segur. Som-hi, xicots, que va bé. Que els quins s'aguanten, que malgrat estiguin tancats el tenen bé. Vinga, entra la cassoleta, el carreguen segur. Va, som-hi, enxaneta, som-hi, som-hi. 3 de 9, folre. Va, som-hi, carregat dels xicots de Vilafranca. 3 carregats i el podrem descarregar. El poden descarregar si els quins o 6 anys s'aguanten. El porten bé, el descarregaran. El descarregaran segur, que està bé. El descarregaran, sortiran dosos. Aguanten els quins, que perquè no està com us pot aguantant. També els quals i els terços, el tenen per descarregar. Vinga, som-hi, sortiran 6 anys. Sortiran 6 anys, ja ho tenen, ja ho tenen, ja ho tenen. El descarregaran, sí senyor, era el dia, jo l'hem dit. El tenien, ja ho tenen, el tenien, ja ho tenen. El tenen i el descarreguen. Els xicots de Vilafranca acaben de carregar i de descarregar. El 3 de 9 en folre. Amb dificultats en sense. Els xicots acaben de descarregar el 3 de 9 en folre. Sí, senyor. Els xicots, 3 de 9 en folre, descarregats a la quarta ronda de la Festa Major de Vilafranca. 3 de 9 descarregat dels xicots de Vilafranca. Sí, senyor. Els xicots acaben de descarregar el 3 de 9, el primer de la seva història, a un quart de 5 de la tarda del 29 d'agost del 2016.